Durant el tercer trimestre de l'any, en què només hi ha dos mesos hàbils, els jutjats especialitzats en clàusules abusives de les Illes Balears han dictat gairebé la meitat de sentències d'ençà que es varen implantar en el 2017. En concret, s'han dictat 410 sentències, mentre que des de l'1 de juny de l'any passat han arribat a les 965. Aquests jutjats estan especialitzats en resoldre qüestions com les clàusules de sòl, despeses de formalització o les hipoteques multidivisa, entre d'altres. La taxa de resolució entre assumptes ingressats i resolts de les Illes ha estat en el tercer trimestre del 38,8%, una xifra que millora la mitjana des de la implantació d'aquests jutjats, que és del 25,9%. En canvi, la taxa de resolució del tercer trimestre en el conjunt de l'Estat ha estat del 43%. A escala estatal, el 96% de les sentències han estat favorables als clients.